Una zona dreta. Passat, ja veurem. Uf. Ui, ja pot jugar-la a l'aire, si pot, eh? Sí, sí, que l'ha jugat, l'ha jugat. L'ha jugat tres en la dreta. I ara, home, deixem passar tots ahir. Sí. L'ha jugat tres en la dreta, Álvaro. Sí, un bon barrer. I després està Xos allà darrere. Pilota per el mig del trinquet i ningú pot arribar a ella. El 15 per a Blau, 15 net, que van 40 per 35. Adrián. Herrera. Ai. Tomàs, la segona. Mira, ha caigut. No, no, però... Álvaro la demana. Sí. No, la pilota pega... Sí, és bona, perquè no... no... Apenas... Uf, quina pilotada, Álvaro, ara. Quina pilotada d'Álvaro, eh? Álvaro pensa que algú del públic l'ha tirat o... Bueno, si l'ha pegat algun, no? Alguna persona que n'hi ha ahí, cal, i cau al trinquet a jugar, no? Sí, a no ser que li pegui intencionalment, que no sé, crec que no ha sigut el cas, però bueno. Ja, ja, se disculpa, Álvaro. Però que bé la juga recta, eh? Que bonica la juga la pilota ara, Álvaro. És la segona, també, que li vegin, no? La tercera pilota que li vegin. I la palma és molt complicada, ficar-la, i molt difícil. Tenen que manejar les cames, hi ha que manejar-se. Salva ahí, Joan, i Félix també, dos. A veure qui va més del mitjans. Álvaro, que la passa, la demana Félix, no? La juga Tomàs. Pelota molt llarga, està parada. Al 8, una altra volta. Bueno, un poc més avant, al 8 i mig. Sí, 7 i mig, la cosa d'anar, sí. I ahir ho veurem, a perquè... 7 i mig, sí. Està tocant molta paret en les pilotes, quan s'encara dins. Ha de jugar recta. Ara la té, però el 6, ara sí que la té el 6, ara la té millor. Sí. No molt Adrián no és molt ortodox, eh? Veritat? Sí, sí, però, marró, però sí, sí, molt particular. És molt ràpid. Sí. Uah. Molt bé, Álvaro. Álvaro la passa bé. Ja té que recular. Ui, que bé, atrevega ahí. Molt bé, també, Tomàs. I ara, ara Félix. Mira, Félix. Fica la palmeta. Això que, botant això... i pegant és un mestre. Álvaro, Álvaro. Oh. I Álvaro ahí... I Félix. Oh, que bé, Félix. Herrera. I ara on està ara? Va treure la pilota, clar. Que bé, que bé, que bé. Sí, sí. Que gran, quina ovació de gala per a Félix. Que ha parat les tres pilotes, Álvaro, les tres. Sí, sí. I anaven pilotades de 15, eh? Sí, sí, sí. Pilotades de 15. Les tres pilotes, Álvaro, li ha parat ahir. Hasta que l'ha tingut bona. Quan l'ha tingut bona. Sí. Se l'ha llevat arreu i l'ha pillat descol·locat. A més, tampoc, no sé, no he vist ni un, ni quatre dits de terra. No, no, perquè si Lisbona salva de rebola que la tira cap allà, eh? Almos ha jugat ahir la vida, eh? A la cordeta, tres vegades. I a més que la s'ha dibuixat, però és que Félix és molt ràpid i encara que la seua pegada és la volea, en l'esquerra per baix, en la dreta, botant i pegant en les dues mans, sempre la té passada. Oh, la passa, botant i pegant, i el 30 per 15 per aplaus. En un 15 preciós que ha sigut superovacionat per el públic. Álvaro ahí, com si fos el punter. Sí, sí. En el 4. I a la vora de la corda. I castigant, i castigant, i castigant. I Félix tornant-les, tornant-les i tornant-les. Clar, en un moment arriba que dius, no, que tinc que fer jo per fer un 15 al home, no? El Tomàs. El salva, castigant. Sí, sí. Félix, la demana Álvaro. D'acord. Mare meu, quasi l'ha tirat alt, eh? Sabia que anem a fer-hi a jugar. Va al racó. Molt, Adrián, molt. Quina pilota, Adrián. Herrera. Estan jugant-se millors 15 ara, eh? Baixava no res. El rebot el passa Adrián. Oh, ja l'ha ficat. I ara està fet 15. Sí. És que el que fa Salva és una rebot... Juga per el mig del trinquet i el rebot... És un rebot tan noble. Sí, hem d'imprimir força. Claro, i la fan ara amb un to, i la fica als peus. Cames, i la fica als peus. I el 15. Un altre raconet ahí. Mira quina pilota, també. Uf, ja ara tira Cachual per davant. L'ha ficat. I la xua l'ha passat. L'ha sí. Passat, però ara... Ara, Tomàs, segon. Que bé, 15, i aplaudiments per als blaus. S'apunten el xoc. I ara se'n van 45 per 35, que ja, eh? Sí. Encara que és el número fatídic, el 45... Sí, és el que diu sempre el company Alberola, Xavi,
El primer que arriba a 45 li costa acabar la partida, no? Sí, però bueno... Però jo crec que l'ha arribat sempre el primer a 45. Home, clar, no? Clar que sí. I el segon, sí. I el darrer que vaig a l'altre, en 35, en 20 o els que siguen. això és la llegenda. Sí. Que arriba a primera 45 no guanya. Dóna a mi sempre 45 per davant. Hauria que mirar les estadístiques, no? Sí, ja que anem les estadístiques a veure què passa, però jo crec que el que arriba per a 45 té moltes opcions de guanyar les partides. Allà va la pilota. Álvaro, Tomàs. Torna a jugar ahí l'equip blau, la demanaven. La deixem passar un siatre i al final ha anat a jugar-la Adrián, igual que ara. Uf. Se li va el rebot, però... Encara se rectifica, encara rectifica, perquè anava molt correguda de mà per part de Salva. Se'n va al públic, sí. Bueno, jo crec que Rojo necessiten sí o sí fer aquest xoc, Xoc molt important, si se'n van els blaus... S'està ja un poquet... Home, algú tindrà que fer els rojos. Sí, sí. Per a guanyar aquest xoc, perquè si ja serien 50 per 35 ja són molts, Sí, i en ratxa. A veure, perquè Salva en esta pilotada ahir sol ser molt efectiu al llarg de tota la partida. Feta, però no l'acaba. No acaba, no. Álvaro, Félix, lluita forta de tots ahí. Uf, mare meva, oh. Félix. Quan solta el braç Félix, massa pilotes per el mig del trinquet. Sí. Sóc reiteratiu, a lo millor, o pesat, o cansino... No, toca paret, la toca paret, però massa paret. I ahir, com que ve la baixa, fortíssima. Pareix que li és fortíssima a Félix, la pilota. Està en un moment important, Félix, també. Les coses no siguen, no hi ha que restar... Salva està jugant a muntó, està tornant molta pilota. Però és que aquell que té enfront avui... I mira aquell també, no? Una pilota que no... Ja l'ha demanat, Álvaro. Ja buscava la porteta, no, però no ha entrat. No fer res. Ni porteta, ni pati, ni... Sí. Ara, atenció, Tomàs. Bé, Salva, bé, Salva està bé. Sí, no està ara, fent veus, això ja no és el mateix. Sí. Ja no és igual, toca muralla, toca frontonet. La pilota se'n va a l'altra banda, a l'altra muralla. Sí, n'hi ha que buscar coses. Claro. Anem a veure, el tema és que Salva no té la pilotada de Félix, però Salva també juga amb moltíssima intenció, Torna a jugar Adrián, al dau, el rebot, el pas Álvaro. Molt llarga, Sí. Torna a demanar-la Álvaro. La palma segura sempre de Félix i Herrera. Altra volea d'Álvaro. Ja està dalt en la escala, ja. Ha tingut per davant. Efectivament, entra en la passa. Tomàs, una altra volea. Sí, van de volers a volers, a voler qui juga més. A veure qui pot aproximar-la més. Ara la baixa, Ara la baixa molt bé. Sí. Anava a entrar-li Tomàs. La demana Félix. Tomàs lleva el braç. Així el que mana sempre el de darrere. Se descarrega bé Salva. I ahí la baixa molt bé. Perquè està baixant moltes pilotes, Félix, massa pilotes. I a voler, a voler. I està jugant molt darrere. I de quant en quant, doncs el que tu, com tenia que buscar coses, baixar-la. Ui, que bé Salva també. I que bé Salva, Ara sí que la fica en el clot. Pilota al clot i val per als rojos. Val i 30. Rojos saben la importància d'este xoc, I tant, Freddy. Mira, mira quina ferida, mira. Falta. Se li nix fora per un mil·límetre, estava ahí. Venia buscant-la, on s'enfada Álvaro. Això que no comptabilitza esta falta, Però és que podia fer-te treta. Se havia pogut fer esta... Esa pilota podia haver sigut treta perfectament. Sí. Estava molt ben ferida. Ara és... Ai, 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 ai. Atenció, que juga Tomàs. Molt bé, Salva, ara. Molt. Torna Salva a passar-la. I Tomàs a castigar, rebot. El rebot, el passa Álvaro, se queda curteta, Félix, Herrera. Ahí la té bona, Adrián. Torna el rebot. No li va. No és el rebot. No li és. Com el senyoret, Adrián, coneix el trinquet. Perfecte, sap on ficar la piloteta. La roda, que ahir la roda molt bé. Això molt fort. Corre el braç, la mà, i mira, on va, ahir. I la pelota no és. Que no roda el que hi pensa. No és. Una palma d'Álvaro. Està Félix ahir dalt, I la passa Álvaro, ara el deixa passar ahir tots. Torna la càrrega Félix. I de rebot? No, i tampoc és de rebot.
Sí. I la pilota, quan vol, vol, Álvaro, pues tenia Vale 15 el equip roig i passat a la 2. Castiga molt Fèlix, però... No hi... Queda ahí parada. Fixa si la pilota fa i diu. La treta famosa. Ui, Álvaro, que bé. Ui, Álvaro, que bé. Ui, encara l'havia tocat la pilota. Sí, per darrere. Adrián. Com se nota que se coneix el Trinquet, però clar, era impossible. Dona compte de la pilota famosa del Vale 15 de treta, que podia haver sigut treta, i se fa falta. I d'ahir se desbarata el xoc. Ha fet a dos. Mira, mira, mira com la buscava ahir darrere, mira. I dins del cristal ahir... L'haver pogut jugar ahir, era bona? Sí, era bona, però bueno, això és molt difícil. No pots estar estable per jugar la pilota. Aquesta pilota ahir dins era tan com... Era trolada ahir, passant la corda i tot, era... No sé, d'un artista, no? Sí. De ser un molt artista, però molt artista. Álvaro la tira tan ben tirada dins que no la trobem, la pilota. Doncs ahir està el personal. Preparat. A veure si troben la pilota el que passa. Però bona partida, Freddy, que estem veient. Sí, molt bona partida perquè la teoria o la càtedra dient que els blaus anaven a guanyar de carreró. De carreró. O quasi, quasi, no? I els blaus estan jugant més del que saben i estan ahí patint, eh? Bueno, s'alça el personal, a veure si troben la pilota. És difícil que no trobi la pilota ahir. O és que ha anat a alguna bolxaca. Això també és fàcil, a vegades, eh? Ara sí, ara sí. A vegades, per això, fa alguna bolxaca, quan té un escòter, on està ahir? Vostè l'abrigo, la xaqueta... Sí, no, estava Pedro, Pedroski, que està ahí al palco, i ha agarrat un de les cames i la feia cap a baix i li ha caigut la pilota, eh? Pedroski, sí. Una horeta de partida portem, més o menys ara, eh? Encara queden alguns xocs per jugar-se. El partit vol dir que està de seguint interessant. Està d'alta en l'escala, sí. Bé, de fora, bé. Ha anat molt forta, eh? Bé, Salva. Molt bé, Salva, també. I ara... Mare meua. Mare meua, quin tir. I ara, cavallers, la rata no la mata ningú. Van Damme ha soltat el braç, com en les seues millors pel·lícules. Sí. Ahí está el rebot y mira con solta el más. Uf, la corre perfectamente. Sí. Pared, pared. Y una otra vuelta hasta el choca 2. No, perdón, el balpe la rocha. Ahora te van ahí Adri Herrera. Y a la Herrera, sí. Y la clava disperso. Primera sí. Vuelta, ¿eh? Sí. A 2. Queda muy bien ahí. Le ha costado mucho de traure esa pelota, Adrián. Sí, tiene pelota. Y la deja perfecta. A Herrera, per a què hi passa el que tenia que fer, que és el 15. Fèlix està jugant molta pilota, però també estan castigant-lo un montó, eh? I Fèlix està tenint molt de... Està agarrant també molt de xoc. Molt de xoc, però està aguantant. Més que l'altre dia en Pedreguer. Sí. Se queda curt. I entra a l'aire i se queda curt. No se fia del rebot, Álvaro. Li diu a l'aire Salva, també. Sí. Fèlix està jugant avui més pilotes que l'altre dia en Pedreguer. Me pareix a mi, no? No porto l'estadística, però me pareix que sí. I està responent molt, també. Fèlix és molt efectiu, té una pilota fortíssima. En Pedreguer és un blaus castigar el més a Adrián. Li feien jugar més pilotes. Ai, ara que poquet. I me'n va... Mira, mira, mira. Trencat. Veus la pilota, si vol. Vol li trencar. Que bé, que bé, Álvaro, ara, que bé, que és la juga. La pilota la tenia franca, Adrián, per actuar-la d'una altra manera igual. Sí, sí, sí. La d'abans. Li trenca l'últim escaló i va procurar passar. Sí, sí. I li ve bona... Álvaro, saps que són moments importants, saps que este xoc és important, i estos 15 són importants. Doncs va dir 30, però els roxos... Va jugar Álvaro... Fèlix. Ja està a l'escala. Ja està Fèlix damunt de l'escala, eh? Ah, i ara no. Ara tira per baix, no? Ara tira per baix i seria xoc, no? S'apunta el xoc, sí. S'apunten el xoc, els roxos. És que de l'escala tens el problema que no tens mobilitat. O xugues un escaló, tu és un altre... Sí, estàs pendent que si te caus o no te caus, no? Sí. Si pots aguantar-te, no pots aguantar-te. I no pots rectificar, perquè t'enganya un peliu al bot
I com en este cas se li ha quedat un poquet no en massa posició i ja té que tirar-li conforme li ve. Clar, no jugues en una cama sí, apoyant-la a l'escaló, l'altre a veure si què passa. Sí, sí, sí. Se tema un poquet la pelota, la tires per baix i el xoc se l'ha apuntat l'equip, 40 per 45. Sí. I se'n van al Dau, Álvaro, Salva i Herrera. I el rest, Adrián, Félix i Tomàs Segón. El aplaudiment del públic està vestit d'una bona partida. Sí. Està jugant-se amb un to. A pilota. Sí, sí. Els roxos, que semblava que també ara se n'havien anat, estan ahí. Álvaro comandant molt bé. Salva, jo penso que està fent una bona partida, igual que Herrera. I és que els blaus, ahir n'hi ha molt de nivell. I Félix està impressionant. I Adrián, en sa casa, ha jugat molt bé. Tomàs no està agarrant tant del protagonisme com en altres moments. Estan llevant-li molt del xoc, estan jugant molt darrere. I això fa que la punta, que és Tomàs, no entre massa en xoc. Sí, és la tàctica que està tenint entre roxos, però bueno. Tomàs, la setmana passada, no s'ha passat a Pedreguer, va fer molts 15, però sí. Molts. Sí, sí, sí. I això s'ho van apuntant, els roxos, està clar. I la tàctica és llevar-la a Tomàs en primer lloc. Després d'evitar que Fèlix ne jugui molt, perquè avui està jugant de més que l'altre dia. La tàctica d'enviar pelotes darrere per a que Adrián s'explique. Sí, sí. I està explicant-se molt bé. I està explicant-se i aplicant-se. Explicant-se i aplicant-se. I anem a veure este xoc, important també, per als roxos intentar igualar a 45 i falta de Pedro. I falta de Pedro. De Pedro. Per baix de la barrera, baix de la línia blava. Sí. Està ferint-li per darrere tota la partida i això comporta pues, que limite molt la ferida i que pugui fer alguna falta. Pues ara ja sap què ha de fer Pedrito, no ficar-ne cap fora. Tot és dins i s'acabó. Sí, ara no sé si té que complicar la vida. Ui, quasi. A punt d'anar sempre d'alt, eh? Sí, però estan buscant Adrián. Adrián està fent-ho molt bé, com comentaves. Ara, Paco. Ara, tallant cordeta. Ha tallat cordeta, ben tallades, sí. Peus de Tomàs Segón. Que no s'ha entrat en xoc i ara quan li va la pilota pues no està tan calent on devia d'estar. 15 per a els roxos, 15 net. Ara canvia, toca muralla. Sí, l'ha fet a jugar a Adrián. Herrera, molt bé, Herrera, molt bé. Molt bé. I evita que puga passar l'Adrián. Si li ve damunt, toca careta, se li empuja ahir al pit. Sí, sí. 30 neta. Ai, ai, ai. T'ha de fer cas també Herrera, Paco, perquè quan la té més regular, com en este cas, torna a buscar careta i torna a buscar coses, que és el que diu. No li porta ningú pinganillo que pugui escoltar els comentaris que fem així, eh? Però, home, com a bon, falta de Salva. Com a bon punter, també és Salva Lissó, no? Sí, sí. La palmeta de Salva toca la corda i falta 15 i 30. Li cau els peus a Salva. Sí. Un ell important. Falta i compta, eh? Falta i està compta. Si és falta, compta, eh? Sí, ahir Álvaro, com no para, ara està reaccionant. Com estan parlant-se els tres. Sí, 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 sí. Primer que es volea. És un moment important, este xoc, eh? Igual ara 45. I el primer que ha arribat ha sigut els blaus a 45, eh? Sí. Apunta, Freddy. Ja no tornem a parlar més del tema, eh? Fins que no arriba la part del xat. Ens ho creurem al final, no? Sí, al final m'ho creuré. Sí, jo que soc un... No tinc res de veure aquestes coses. Però des que fem les partits a la Verola i jo, em me convencen aquestes historietes. Ai, conté que així de ràpid. Dins. Ui, que bé Salva. Ui, que bé Salva, paret, paret. Tomàs, ja no era d'ell, Tomàs. Sí, se li ha tancat moltíssim, ja no era d'ell, no? Tomàs, s'ha d'eixir. Bueno, doncs el xoc se l'apunten els roxos i això està 45 per 45. Igual ara 45. On tirem? On tirem 45 per 45, cavallers? On tirem, Freddy? On tirem? Ara no tirem cap de puesto. Per la partida. Sí, ara ja... Ara, quan té 45 podem tirar, no? Sí, però ara ja... Eixa supremacia, no?, que diguen que anaven a tindre els blaus, jo crec que s'ha acabat. Sí. Ara n'hi ha molta igualtat en la partida, una partida molt, molt igualada, que és el que pensàvem també el dia de Pedreguer, no? Però... Clar, perquè el que no guanyi avui ja no juga més en aquesta fase. Clar, se queda fora de la fase. Se queda fora de la fase. Sí. O sigui que se't juguen tots la vida una miqueta. Sí, i el que faça este xoc dels dos... Ja té un punt. Té un punt. Que sobretot a Roxos es vindrà molt bé perquè els Roxos estan allà... En 6 punts ara mateixa.
Bé, el crit també, el crit de guerra de Félix Gueto. I Pedrito, que volia llevar-se la punxa de la falta que ha fet. Pues ara sap Herrera que no pot fer més faltes tampoc. Perir en templança. Ahí està, dins del dau. Xu Adrián. Torna Álvaro. Álvaro, que li és la pilota, eh? I torna Adrián. Álvaro de volea, se li queda una miqueta curta. I per baix de la guarda, Tomàs. Tomàs, que no està entrant massa en xoc. I ara, quan entra ara, se n'ha anat un poquet de la partida, eh? És que tens tu raó, tens tu tota la raó, Freddy. Si no estàs sempre a la partida jugant, quan te'n ve una, a veure què fem en ella, no? T'han llevat-li molt el xoc i ara, quan li ve, no està massa. I més final de la partida. Torna a demanar-la. A parada, la pilota... Veig una miqueta descontrolat a Tomàs, avui. Tomàs, a última hora està descontrolat una miqueta per això. Perquè si es fa dos 15, erra dos 15, ja se li va un poquet del cap. Sí, sí. Ara ja ha fet prou. A d'ell i a qualsevol pilotari. Álvaro l'havia jugat molt bé cara a careta ara, eh? L'ha parat i ja ha fet prou, ja. A veure, Salva. 15, Salva que la tira, no va dins. I Félix, que no la tira dalt de milagre. Uf, Álvaro, mare meva. Molt bé, també. Molt bé, Adrián. Torna a passar-la, Álvaro, a l'escala, a la pilota. Ai, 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 que se pot fer ahir, 15. En el toc de morir una miqueta se fa 15. Ara soltarà, soltarà. Álvaro, que va fer l'aus, no li corre molt bé la mà. I Félix, que li sobren trinquets. Ara sí. Ara sí. El cas de quan la toca bé, quan la toca bé, el que s'agarra el cap és Álvaro, però no per el 15 que li fa Tomàs. Jo crec que conforme i la deixa ell a Tomàs perquè li fas el 15. I Tomàs ja massa... Errant entre seguides era massa per la carabassa, sí. I sa pilota. Ell la passa, fa loco. Ella no va passar-la, l'anterior, la de Mas. I la xua ahí, al 4. I en el 4 Tomàs mata a Cribilla, a Cribilla. Solta l'obús. Oh! Ara l'ha errat ahí, una vegada, Álvaro. Esa pilota no... En avançar-li salva, li la demana ell, la erra. No, és una pilota no forçada, perquè de fet ell se descarrega en ella, no tira a passar-la, no tira a atacar. Sí. Ataca en la pilotada. 30 i 15. Ara sí, el rebot. Félix. Herrera. Ai, que bé li ha tancat atrás. Li ve a la cara. Sí, la xuga i la tanca. Li ve al cos. Li ve al cos, ni com disparar-la perquè no li pegui. Sí, perquè... Míralo. No, no, li ve el cos, li ve el cos. Se li queda curta i tancada. Entre dos. Salva, l'escala. Adrián, a l'esquerra, busca careta. La palma de Salva no la passa. Però ha de que menjar les canes ahí. Ha d'anar més a pressa. Sí. La pilota, encara que jugui les mans, les cames són fonamentals. Si no te fiques baix d'ella... Per a buscar-la, quantes canes a buscar-la? I per a falcar-te, quantes que jugar-la a falcaer? Que bé, Gaisi, que xuga Álvaro i sa pilotada. Que bé. Bé, bé, bé. Que bé, la xuga ara ahí. A dos. Que bé. Quan te vegas algun espectador, algun que et coneix, que escolta una partida, quan es fem, Freddy, i parlem de les cames, no? I algú que no s'ha massa posat en la pilota valenciana, però diguem-ne, ha dit a mi. Però com parla tu de les cames en un esport que li xuga en el mar, diga, amigo. Però si tu te falques bé, per exemple, faig una volea, o està ben falcat quan toca, o te peques baix d'ella ràpid. O no, i si tens que anar a buscar-la una miqueta perquè te la fan, toquen muralleta, toquen alguna cosa, i tens que anar a buscar-la darrere, a veure com ho fas. Són molt importants. No. Tomàs, molt bé ara, i també Álvaro. Un patín roxos ara, eh? Sí, estan apretant moltes. Álvaro la xuga, però la deixa ahí. Molt bé, ara sí. Ara sí. Estàs en el lloc i la passes. Content amb la mà, la passes. A veure si rebot. I butxa molt. Tomàs, a volea, i trenca. I la passa a la dreta. I torna a la càrrega, Claus. En el 3. Rebot. Un bon rebot de Aixit Álvaro. Félix. Ai, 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 que venia així, eh? Ara sí que la té millor per a buscar cosetes. No toca. No toca res. I Salva, sí. Salva, eh? Félix. Salva, 15 d'aplaudir, i se li'n va. I se li'n va fora. Se li'n va per el corredor lateral. Sí.
Però quin ser molt bonic, eh? Quin ser d'aplaudir, dia jo. Sí. Ahí estan els aplaudiments, per a uns i per a altres. La mala que el 15 se tanque aixina, no? Anant sempre al corredor lateral. Sí, sí. Mira, salva el corredor i diu, qui el farà, este corredor tan ample? Que és molt ample. Este corredor de ser trinquet és molt ample, no? Sí. Hay que fer una miqueta més xicotet. Ahí està la porta. L'amic de... És el president del Sira? Sí. Sí, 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 sí. Ah, sí, sí, és... Eduardo. Eduardo. Eduardo, sí. Eduardo, sí. El president del Club sí, Pelotari del Sira. De plata de Sira. No se'n perd una tampoc, Eduardo. No. Sira, sueca, no estan massa lluny. Un gran aficionat. Sí. L'han tingut alguna volta, també, comentant partides amb nosaltres. El de gran més que per què. Bueno, pues el bal el tenen ara els blaus. Mare meva, tira dalt, ara. Aquí se li va dalt. Sí, se li va dalt a Salva. Una altra volta. Sí. Dos pelotes seguides que se'n van dalt. A Salva i el 15 se l'apunten, per tant, els blaus. Són 50 per 45 i anem a apuntar un punter en la classificació a l'equip dels blaus. Adrià, en segon, 10 punts. Sí. De moment ja tenen 10. Sí. Perquè han arribat a 50. De moment tenen apuntat un punter. 10 punts en la classificació. I ara buscaran els roixos fent el xoc al dau per empatar també a 50. I el malefici ha passat. Sí. El que ha arribat a 45 eren els blaus i ha fet 50. Veus? I aquest malefici ja ha passat i a nosaltres que no ens diguen res. Nosaltres som prou escèptics. Sí, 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 nosaltres sabem que això no és normal i no té res que veure. I per tant, els blaus ja han passat al 50 per 45. La partida del diumenge a Pedreguera que va a 60 per 40 a favor dels blaus. De moment han fet un xoc més. Els roixos. Però jo crec que encara no ha acabat això, eh? Ganyarà algú més de guerra. Uf, per baix. Se la juga ara, Álvaro. Se la juga, Álvaro. L'ha jugat a tallar corda. Sí, jo crec que se falca molt pront en aquesta pilota. I no va on, exactament on no hi vol. Sí, diu una cosa. Jo ha jugat ahir a fer el 15. Si la passa, va als peus dels dos que estan davant. A córrer una miqueta. Álvaro. Què oh, pilota, Adrián. Passa. Herrera. Sí, això no. Això ja no, això ja no. Això de Herrera, això... Des de Cádiz i Osoto té una careta, no? Sí, una sí. No? Cabe... 3-15 o 3 caretes. Cabe que la té, jo crec que... I una dins del cabàs. Mira-la, mira-la. No s'ha rodat ahir, però... Bo. La jugada perfecta, la pilota. Falta. Falta, demanen, se lleva la camiseta a Salva, l'home bo que la dona bona. Ell diu que no la veu, igual la tapa, eh? A veure. A veure si toca una miqueta de ratlla. Sembla que sí, no? Justeta, justeta. Coneixent-la ahir parada, molt gràcies, Alberto, realitzador. Sí, la pilota molt justeta, eh? Sí, podia tocar per la part. Però és que depèn d'on mires, la xutxa està en la part esquerra, sí. I la veu d'una manera. Álvaro la veu damunt de la ratlla. Clar, cada un la veu d'una manera. Però bueno... Sembla... Ah, sí, si toca ratlla, paga, eh? Sí. Si toca ratlla, paga. Molt difícil. La gent ens pregunta si és o no és. Jo crec que sí que falta. Jo crec que sí. Que toca ratlla per la part de dins. Jo crec que toca ratlla. Per la part de dins, però... Jo crec que té justeta. Raó Álvaro de protestar. Té raó per protestar perquè per mi es falta. Per mi bota, toca una miqueta de ratlla fora, però toca. Sí, i el que la va seguint, no? Va seguint la pilota és Álvaro. Sí, Álvaro que... la veu des de damunt, però sí. El Xutxe, n'hi ha que dir que el Xutxe està ficat a l'esquerre, amb la qual la pilota té un àngul per a veure més ratlla que Álvaro. Álvaro veuria menys ratlla que ell, no? A veure una altra volta. Álvaro té damunt, està justament dalt de la pilota, eh? Sí, sí, sí. Però el Xutxe que el tenim a l'esquerre, que el podem veure... Sí, està mirant-la, està mirant-la, que és Hugo. Que és Hugo, però Álvaro, Hugo la veu des de... Té un altre àngul. I va per molestar-li el Miro Poquet Álvaro. Igual també el tapa un poquet. És que, clar, això, són pilotos tan ràpides. Nosaltres que sempre sent la càmera lenta, sí, lenta i l'hem tingut que veure diverses voltes, no? Dues vegades per a veure si era falta o no era falta. Bueno, pues el 30, el 15 la punta en el blau, 30 per 15, i targeta groga a Salva per llevar-se la camiseta, no? Sí. I per a futbol, per llevar-se la camiseta... Ui, ai, ai. Al clot, no, de casualitat. Parada està. Parada està. Ahir Arbaris que la juga Félix.
Ell tindrà que anar Fèlix, no va... No, va, no, va, no, no va Adrián. Sí, no va Adrián. Igual està xugant. Pues Fèlix li pega de calbot ahí en ese... Sí. Si l'acerta, pues, la pilota de Fèlix entra com una exhalació, també cada dins, eh? A veure. Buah, ja està 15. Dins. 15. Ja està dins, ja. 15, vale, 15. Ha enviat un poc el xoc, i sap pilota discutida. Discutia i discussió, però l'home va estar allí, i la dona és bona. Volien fer encara un xoquet, a lo millor, els roxos, per allò de que apuntassin també un puntet. En principi, vol dir que passava. Però, en fi, a sort que estava a 15, encara este xoc no sabem. Oh, però tira corda. Per baix ara. Ah, li pega la corda. Álvaro, toca corda. 55 per 45. I la pilota discutida, discutible. Imagina que Álvaro ara crec que passi no mos la demanarà, nosaltres no mos dirà. Doneu-me-la. No, que ha sigut, no, preguntar. No, pilota molt... En el vestidor mos pot, en el vestidor mos podria preguntar, després al vestidor. Que ha sigut aquesta pilota. Bueno, pues el 15, últim del xoc, s'han apuntat els blaus i també el xoc. 55 per 45. I és rojo que se menen així el rest. Bueno, tenen la palqueta i baix, a veure si encerten alguna que altra. Pilota no canvien, juguen la mateixa. A Ferir anirà darrere. El públic expectant a veure què passa, perquè si no donen encara per guanyador a ningú, eh? No, no. És que jo penso que rojos se mereixen per lo menos... Per lo menos era un puntuar, ¿no? En una de las dos partides, en l'anterior la, puntuaren y en esta de moment, ¿no? Y ahora la falta la fa Herrera, ¿eh? De ferida. ¿No? Sí. Toca el tamborí, sí, toca el tamborí, se dice. Álvaro, la chua, se muta valle, Álvaro. A veurem, ¿no? Un rebot no massa fàcil tampoc el que té, ¿eh? Una altra pilota que Herrera ha fet una treta perfecta, una ferida perfecta, podria fer treta i se fa falta. De tota manera, la partida s'acaba quan s'acaba, ara ja pareix que tinguem color blau, però s'ha dit molt a sí, s'ha dit moltes blaus, sí que s'ha dit molt. Sí, s'ha dit molt la pilota és blau, això... Això és així, eh? S'ha dit molt a blaus en pilotes... Uau, vale. Més de bona xua. Ai, mira, una pilotada sota cara. Sí. Fèlix. Mister Fèlix. Veu la careta, la careta i el pie adelantat també un poquet al baró. Això ja és. 30 neta, acostant-se a la fi, anem. Mira, de més. Està parada, menys mal. Per poquet, eh? Sí, està parada, però si no també se feia 15, eh? Sí. Si vota en terra, ja era 15. Bueno, Salva necessita fer este 15, eh? Sí, té que fer-lo. Entonces, si vol tindre alguna cosa de vida, necessita fer-lo. Ahí está. Ay, no la acaba. No. Pero Álvaro le tira ahí, volea. Buah, Félix. Madre mía. Ve Álvaro, ve. La carga, aplaus. Molt, Álvaro, molt. Pues no la pasa. Ya tirat ahí, como se le podía, de volea. Bueno, va al net. Y eso se acaba. Bueno, pilota de partida en Valnet. Mediante tres pilotes sí, de partida. Es que si mora una en el Val. Complicat està. Tres plantes de partida. Álvaro s'entrega. La passa. També Salva. Toma Salva. Tomàs. Salva. Tomàs. Salva l'escala. Té que entrar-li per davant. El deixen a rebot. La juga a rebot. Wow. La passa o no la passa? Sí. Uf. Herrera també la passa. No. I s'acaba. No la passa, s'acaba. La partida s'acaba 60 per 45. 60 per 45. Llavors apuntem 3 punts a l'equip de Sueca. Sí. I cap al de Álvaro, que és el equip que ja no va jugar més partides en aquesta tercera fase. Sí, exacte. Pues el equipo de Sueca, apuntant-se estos 3 punts, ja semifinalista pràcticament. Pràcticament, el tenim ja. Apuntat ahí, quasi, quasi per a semifinals. Sí. Tindrà que esperar-se Álvaro a veure què passa en la pròxima fase. Perquè en esta no n'hi ha altra solució.
que esperar a Bore a una nueva fase per l'equip d'Álvaro. Sí, sí, Freddy. Álvaro que necessitarà puntuar sí o sí la següent fase, tindrà que guanyar la primera partida i si no la guanya segur que estarà fora de semifinal. De tota manera faltarà Bore com van les puntuacions de... i com queda esta fase. El pas de gegant és el d'Adrián Félix Tomàs. Clar. El pas de gegant per a mantindre el tipus i mantindre esa edat al davant de la classificació a l'espera del que puguen fer els altres equips. Crec que podem tindre l'ocasió de veure si ens porten algú per així per a poder raonar amb ells. Sí, està feliç. Dona el micròfon a ja que ve el protagonista, que te senta així una miqueta, Fèlix. I ves que res, en principi, enhorabona. Enhorabona perquè la partida s'ha guanyat. Tinc el micròfon demà, companys de la unitat mòbil. La partida s'havia complicat una miqueta, igual serà 45, a veure què passava. I ho paguem, la veritat és que sobretot ara ho ha començat a ser un gran nivell i ara en la pilota no va patir. Ben fet i feia molt de mal la pilota d'ell. En definitiva, que tenim de 9 punts ja, és a dir, estem parlant Freddy i jo, que quasi podríem dir que esteu ja en semifinals. Jo penso que ara sí que ja matemàticament estem en semifinals, però bueno, ens dona igual estar en semifinals, nosaltres hem d'anar guanyant partides al mateix nivell, al mateix ritme i quan més partides juguem i més confiança agarrem per a la semifinal, millor. Sí, bueno, avui estic algo millor. L'altre dia estava en antibiòtics i me costava prou entrar en la partida. A última hora sí que estava bé, si haguera durat més, haguera jugat millor. Avui, des d'un principi, entre més en joc i començo a trobar-me millor. També t'ha llevat més pilotes la setmana passada que avui. Els contraris sí, bueno, buscaven un... més Adrián. Claro, és un trinquet allà a Pedreguer més fàcil de llevar i damunt pues, és un trinquet que quan t'enganyes tenen el parquet, entonces... tens menys marxa d'error, avui t'enganyes i tenen que jugar-la per ahí per a fer la 15, entonces a millor podem entrar més en joc. A pesar dels punts que teniu, ara no hi ha que deixar-se anar, no? Jugar tots els partits que toquen i entrar el més punts possible. Tots els partits en la mateixa tensió, la mateixa intensitat i fer equip i agarrar confiança. Està sent un gran moment, Fèlix. Sí, bueno, esperem aguantar-nos i que no me constipem ni res. No te constipes, home, cuida't. Mira, per no constipar-te, vés a la dutxa ja ràpidament, que després ho pagarem nosaltres. Vale, gràcies, Fèlix. Gràcies, Fèlix. Gràcies també, Freddy. Crec que ja està al contacte tot el país, l'hem venut ja en el trinquet de Sueca, el teu servei de Sueca, i esperar una pròxima partida, la pròxima setmana. A veure què passa. Ahí estarem. Bé, a vostès també gràcies per l'atenció que s'han parat des de Sueca. Gràcies, l'equip blau, l'equip d'Adrián Félix i Tomàs, 60 i 45, l'equip roig, Álvaro, Salva i Herrera. Gràcies per l'atenció que s'han parat i, com sempre, diu el nostre company de la Perola, senyors i senyors, ja canar al trinquet.